feina intensa arreu de les illes per tenir-ho tot a punt per a la jornada electoral de demà. Operaris de tots els ajuntaments balears acaben de repartir avui el material necessari per a les votacions. Àngela Garcia, han arribat ja als col·legis totes les urnes i les paperetes. Bon dia, Eda, i poden ser que la majoria, com per exemple aquí en aquest barri de Jonca de Palma, molts col·legis electorals ja ho tenen tot a punt, i és que demà més de 800.000 persones estan cridades per anar a votar. Per aquest motiu, demà arreu de les illes hi haurà oberts 385 col·legis, 1.215 meses i més de 4.800 urnes. Per aquest motiu, la comunitat autònoma ha imprès al voltant de 15 milions de paperetes perquè la gent pugui anar a votar tant al Parlament com al Consell Insular. I per altra banda, el govern central també ha imprès al voltant de 14 milions de paperetes perquè ho puguin fer tant a les eleccions europees com a les eleccions locals. Dir-vos que, com a anècdota, és la primera vegada que coincideixen 4 urnes damunt una taula. Les eleccions de demà tenen importants novetats respecte a altres anys, i és que enguany coincideixen 4 urnes. Votarem 4 afers diferents. En primer lloc trobarem l'urna senyalitzada amb un sobre de color blau. Aquí és on s'ha de dipositar la papereta blava per poder votar a les eleccions europees. Just després serà el torn d'escollir els representants dels nostres municipis. En aquest cas és la papereta de color blanc. La tercera urna serà la dels sobres de color sèpia. Aquí és on s'escolliran els diputats al Parlament en les eleccions autonòmiques. I finalment, i a diferència d'altres comunitats autònomes, a les Balears en tindrem una altra. Aquesta serà la dels sobres grisos, i d'aquí en sortiran els representants als consells insulars de les nostres illes. Recordeu que és indispensable que el color de la papereta coincideixi amb el color del sobre i que només es pot ficar dins el sobre una sola papereta. Ha de ser l'original i sense marques o escrits. En cas que es doni això, el vot serà nul. Com a anècdota, destacar que a Palmanyola arribaran a tenir 5 urnes enguany, ja que també han de triar el batle o la batlessa pedani. Dir-vos també, a més, que en aquestes taules demà hi haurà 3.700 persones entre presidents i locals, i sense comptar tots els apoderats que posarà a disposició els diferents partits. Des de delegació de govern, ja per tota la seguretat, perquè tot funcioni tot com ha de sortir, han dit que posaran també a disposició de 1.822 agents, més de 400 policies locals, més de 600 policies nacionals i fins a 770 de la Guàrdia Civil.